teletreball, la Bíblia des de casa. Pot de plom en temps del coronavirus. Senyores i senyors, i continuem a casa, continuem amb el teletreball, continuem així, ja no sabem què fer, ja estem així, que ens pugem, ja... La xiqueta em mira com dient, què fa el papà? Bé, venim també del balcó que continua, el veí Fatxa continua posant l'himne d'Espanya con la letra de Franco, això continua tots els dies, no sabem què fer. Així que volíem avui recuperar, si vos sembla bé, el nostre treball, els nostres assajos a casa, amb això de la Bíblia, no? I és un verihuevo, el que anem a parlar avui és un verihuevo sobre la infància de Jesucrist. Vosaltres sabeu que en la Bíblia, així tenim la Bíblia, en els evangelis, Jesús naix, l'adoració dels Reis Magos, allò de la matança dels innocents, i acte seguit, en el següent pàrrafo, Jesús ja té 33 anys i està per ahí el tio ja fent sermons, en 33 tacos, en els ous peluts, que tu dius, què ha passat? Què ha passat? Només hi ha uns evangelis, els de Lucas, que hi ha un capítolet que quan tenia 12 anys va anar a un temple i es va perdre i va estar allí xerrant con los sabios. Això, iau, Però tu dius, què ha passat? Què ha passat amb la infància de Jesucrist? Ho hem averiguat, això que dius, això averigueu-ho. Perquè, ara ve lo bo, hi ha uns evangelis de los evangelios de Santo Tomàs, que són uns evangelis autèntics, que el que passa és que l'Església Catòlica actualment renega una miqueta d'estos evangelis, però no diu que no siguen certs, vull dir, existeixen realment i són autèntics, no? Els evangelis de Santo Tomàs parlen de la infància de Jesucrist. Així que vaig a llegir-vos què passa, per què l'Església no vol parlar de la infància? Perquè resulta que quan era xicotet, Jesús era el puto dimoni, era un dimoni! Era el Damien eixe de la profecia! Ara veureu per què. A veure, tenim a Jesucrist. Imagineu-vos a Jesús, perdoneu que no tenim més perruquetes. No hem pogut anar al lloc de treball perquè estem en casa, Així que no podem eixir de casa per agarrar cosetes. Imagineu-vos a Jesús quan era més xicotet, que era una cosa així, Mireu-lo. Una cosa així. Diu, el niño Jesús, de 5 años de edad, jugaba en el vado de un arroyo y traía las aguas corrientes a posar y las tornaba puras enseguida, y con una simple palabra las mandaba. Estaba ahí Jesús, son las aguas, Jesús parlaba un poco así, ahora las aguas, pues ahora las aguas que se vuelvan puras, y hacía, que se vuelvan puras, y ahora las aguas que vengan y que vayan, estoy aburrido. Eixe era Jesús. Total, que segons l'Evangeli de Santo Tomàs, va arribar allí al riu el hijo de Anás. El hijo de Anás, Anás era l'escriba, el fill d'Anás era company d'ell del col·le, anaven junts al col·le, no? Total, que el fill d'Anás s'encontrava allí i con una rama de sauce, el fill d'Anás dispersaba las aguas que Jesús había reunido. Vull dir que el chaval, era un chaval d'estos de mala folla que estava allí en el palet. Mira Jesús, mira, emprenyant en el riuet, ¿vale? En les aigüetes. Y ya está, de toda la vida. Jesús, viendo lo que ocurría, se encolerizó. Jesús va a hacer... Jesús se encolerizó y le dijo... Él va a mirar Jesús al chaval y le va a decir, insensato, injusto, impío. Insensato, injusto e impío. Clar, l'amiguet li va dir, per què parles així? Per què parles? Per què utilitzes aquest vocabulari? Però tu de què vas? Total, Jesús li va dir, ¿qué mal te han hecho esas aguas, esas fosas y esas aguas? ¿Qué mal te han hecho? He aquí, va a decir, he aquí que ahora te secarás como un árbol. ¿Qué dios qué? Te secarás como un árbol y no tendrás ni raíz, ni hojas, ni fruto. Y va a hacer... ¡Sécate! I el xaval li va traure tota l'aigua del cos. Això és de veres, això és l'Evangeli de Sant Tomàs. El va secar i el va matar.
el chaval va caure tot sequet, ¿no? Inmediatamente aquel niño se secó por entero y Jesús se fue. Va dir, me'n vaig. I se'n va anar Jesús. Total, que es va morir el chaval, se'n va anar a casa, pero los padres del muchacho van a arribar, los padres del chiquillo, el van a agafar, lo tomaron en sus brazos y llorando su juventud lo llevaron a José. Els pares del chivalín se'l van emportar a Sant Josep, que estava allí fent estanteries per a Ikea, perquè era fuster. No, estava allí llorando su juventud, le dijeron, mira lo que ha hecho tu hijo, mira. I Sant Josep els va dir, ai, si jo vos contara. Això és un dels capítols. Es va carregar un xaval, el va secar. Però és que després n'hi ha molts, Això és molt xulo. Anava un dia per l'aldea. Jesús atravessava l'aldea i un niño que corria, un xavalet que anava corrent, chocó con su espalda. El xaval va fer, ¡ay, perdona, Jesús! ¡Hostia! ¡Hostia! Jesús, irritado, exclamó, ¡no continuarás tu camino! Y acto seguido el niño cayó muerto. I dius, què? Pues això és la infància de Jesús. Senyores i senyors, els evangelis apòcrifs són autèntics. Així que continuarem averiguant i continuarem investigant en este món tan ric de la Bíblia. Una cosa, encara n'hi ha gent que ens diu ¿por qué no utiliza una Bíblia en valenciano? Anem a veure, a mi m'agrada en castellà, la Bíblia és xula en castellano. Què t'ha passat, carinyo? T'has esbarat. Bé, perdoneu, com anava dient abans de que se li caiguera la tablet a la xiqueta. A veure, encara hi ha gent que ens diu que, escolta, podria haver emprat una Bíblia en valencià. No, senyores i senyors, jo record, la Bíblia la faig perquè un record de ma mare. Ma mare la Bíblia me la contava en castellano. Ell me hacía las parábolas en castellano. És com si, jo què sé, és com si jo em posara a imitar a Rita Barberà i la fera parlar en valencià. Que dius, que no? Doncs no, és això. I ja està. I un altre dia venia molta gent que està... La teleta esta, ja descobrirem el que hi ha darrere, ¿vale? Hi ha unes hectàrees de terreno, i unos viñedos, i un gimnasio que tenim ahí darrere. Però bé, això un altre dia. Moltes gràcies i un altre dia. Vinga, ànim, que això passarà, hòstia!